molt feliç d'estar ací. Com veieu, les tradicions han canviat per fi. Mare de Déu, soc Aitor, encara que només tinc 4 anys, els meus ja m'han ensenyat a estimar-te i voldria demanar-te una llavor de la pau per poder-la sembrar i que arribi a tot el món. També un grapat d'amor i una gran font de salut. Espero que aquesta festa seguisca celebrant en alegria i il·lusió i que mai perda el seu encant. Visca la Mare de Déu de la Font! Visca! Delante de tu ermita, en nombre de todo el pueblo, te doy la bienvenida. Si miro hacia adelante, veo la gente emocionada al tener de frente a nuestra madre, tan querida y estimada. Anunciando tu fiesta mayor, las campanas han replicado y más de una lagrimita a nuestros rostros ha asomado. Guiones y estandarte, gaiteras y dulzaina, entre el pueblo de Porté en procesión te llevamos arropado. Mi gran ilusión es volver a llevar la cinta, custodiando tu peana y haciéndote compañía. Dedicarte estos versos recitados con amor y expresar tus sentimientos que guardo en el corazón. Este día es importante, también lo es su preparación, cuando amasamos el panoli con gran dedicación. Ante tu altar hoy lo presentamos para que les des tu bendición y al probarlo recibamos tu protección. Un día como este, de 5 años, pequeñita y muy nerviosa, ni siquiera sabía leer, pero con ayuda de mi mamá, el dicho te recité. Con la misma emoción de entonces, que para mí era un principio, me despido de ti, madre querida, como ni ha de decirte el dicho. Pero el tiempo pasa deprisa y en unos años más seré la quinta a la que le toca organizar tu gran día. Y hasta que llegue ese día, con la misma emoción, seguiré los pasos por las calles como una más de la procesión. Quisiera pedirte que me concedas una sana y bonita juventud, que me ayudes mucho en los estudios y que nunca me falte salud. Espero que esta fiesta perdure y que no se acabe con el tiempo, pues la fe y la devoción continúan, aunque cada vez seamos menos. No me quiero despedir sin pedirte por los quintos que tengan un futuro muy brillante. Un fuerte beso te mando desde lo más profundo del corazón y con mucho cariño te pido que nos des tu protección. ¡Viva la Virgen de la Fuente! ¡Viva! Benigui Senyor, aquests productes de les mans de l'home i de la dona que amb tant d'amor han fet, feu que siguin de profit per als que el mengin i per a tots, de totes les nostres famílies i de tot el món. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant.
En esta vesprada de desembre, reunits tots a la plaça, celebrem la festa major de la Mare de Déu de l'Esperança. Llagrimetes d'emoció que rodolen per la cara i sentiments a flor de pell que guardem a dins de l'alma. És tanta la devoció que per tu sentim, Mareta nostra, que mai oblidem este dia encara que ens trobem a fora, perquè som molts els veïns que no vivim ací, però el 18 de desembre sempre intentem acudir. I davant de la teva imatge en silenci et demanem que ens brindes eixa ajuda que tant necessitem. Jo voldria demanar-te que obrisques el cor de la gent per a ser millors persones de paraula i de sentiment. Que s'acaben ja les guerres i visquem en unitat, que hi hagi sempre pau al món i tinguem felicitat. En el dia a dia de la vida ens trobem amb reptes que afrontar. Tot és molt més fàcil si tu ens agafes de la mà. Ens dones consol en moments delicats i compartim alegries en els que són especials. Perquè l'amor d'una mare sempre és incondicional i no hi ha res en tot el món sencer que se li puga comparar. Per això i per moltes més coses venim a donar-te les gràcies, perquè ens reps sempre amb un somriure i escoltes les nostres pregàries. Gràcies, Mare, jo et dono per tot el que tu m'has donat, la família, els estudis, la salut i molt bones amistats. Guarda'ns de tantes desgràcies que estan passant al món i en les adversitats de la vida dona'ns sempre protecció. No t'oblides d'estos quintos que tenim així al voltant. Fa 2 dies xicotets i ara tenen 18 anys. Lluny ha quedat l'infantesa que per estos carrers van passar. Allà on els porta la vida roman sempre al seu costat. No voldria despedir-me sense antes haver-te demanat
salut i llarga vida per als jovens, pau i harmonia per a tot el veïnat. Tu que mires a través dels nostres ulls i veus dins dels nostres cors, fes que somnis d'amor i amistat siguen els somnis de tots. Ara seguirem la processó darrere teu fins a l'església, esperant que l'any que ve es torni a celebrar esta festa. Amb l'emoció continguda en nom de tots et dic adeu, tornar a ser la veu del poble ha sigut tot un plaer. Molts besets t'enviem, mare, de lo més profund del cor, i una abraçada ben forta, plena de vida i d'amor. Visca la Mare de Déu de l'Esperança! Visca! Bona vesprada a tots els presents. De nou ens tornem a reunir en aquest dia de fe i celebració que a tots ens agrada compartir. El 18 de desembre és un dia important. Celebrem la Verge de l'Esperança, patrona dels portellans. Amb il·lusió renovada hem tornat a recórrer, acompanyant la teua imatge, els principals carrers del poble. La teua presència divina il·lumina el nostre camí, ens omple el cor d'alegria i de germanor entre veïns. Igual que els colors de la tardor inunden les muntanyes, el teu amor de mare ens impregna les entranyes. Ens has donat la vida, que és el regal més gran. Ser feliç almenys el nostre objectiu principal. Si mirem al voltant nostre, no sempre és tot agradable. Hi ha moltes coses al món que podrien millorar-se. Podrien desaparèixer les guerres. Que la millor arma fos l'amor. I que mostrar a tots un gran somriure fos l'escut més fort. Que les bombes foren flors, llançades des de l'aire, formant estores de colors i d'aromes envidiables. Fes, mare, que estos somnis algun dia siguin realitat, i la pau i l'harmonia, bandera de la humanitat. Cuida del teu poble i de tota la seva gent, que davant les adversitats confien en tu plenament. Cadascú en el seu interior, en silenci et dones gràcies, perquè t'han arribat al cor totes les nostres pregàries. Amb un repic de campanes, avui al matí ens hem despertat. I ara que el dia s'acaba, de nou les tornem a escoltar. Els pèls es fiquen de punta, cada vegada que les sentim. Desperten emocions dormides que tenim guardades ben a dins. Ja està a punt de caure la nit. Pront ens haurem de despedir. Tornarem la Verge de l'església i cadascú seguirà el seu camí. Un honor compartir de nou amb tots vosaltres este dia. Ser la veu de tot el poble m'omple el cor d'alegria. Que esta festa no s'acabe. És un desig que tenim i que l'any que ve de nou ens puguem tornar a reunir. Cuida de tots estos quintos que avui organitzen la festa i que allà on es porte la vida compten sempre amb la teua presència. T'envio una forta abraçada de part de tot el poble i el besó més gran que puga ser d'estos cors tan nobles. Visca la Mare de l'Esperança! Visca!
este dia que hem passat. No, és broma, ara s'ha acabat, però és molt important que el que hem viscut avui sigui jaja, sentiments bonics, la Mare de Déu, no sé què dir així, que no sigui avui prou, que sigui sempre. Un dia així podem disfrutar les famílies, no?, dels amics, cada dia de la vida, que no sigui o no només l'esperança, el 18 de desembre. Prou, los altres dies amargats, no, hombre? ¿Vale? Pues un fort aplaudiment a les famílies dels Quintos que han organitzat tot de forma espectacular i a tot el poble de Portell per la participació. Visca la Mare de Déu! Y el xiquets del Bichos.